dia, és ben d'hora pel matí, són les 7:17. Avui m'he despertat d'hora, he començat a caminar d'hora i ja he arribat al coll. Crec que m'està agradant bastant això de no haver de matinar i fer 1.100 metres de desnivell positiu de seguida. Avui he vingut al coll i aquest coll hi ha poca cosa. Hi ha això d'aquí darrere, que és un hotel-restaurant, i tenia bastanta urgència d'anar al lavabo aquest matí, i mira que no he esmorzat ni res, I dic, ostres, segur que està tancat. Provo d'entrar, està obert, veig el símbol de que s'ha de pagar un franc. Jo el pagaria, de fet estava pensant d'arribar i prendre'm un cafè, però bueno, està tancat. Però està obert. Per tant, he entrat, he fet tot el que havia de fer i ja està. A més, m'he trobat aquí una estació de carregament d'e-bikes on puc carregar la bateria. Acabaré de treballar el vídeo d'ahir, que encara no l'he fet, i esmorzaré. L'únic problema és que tinc poca aigua, però bueno, sobreviuré. Doncs aquesta és la vall per la que hem de baixar i m'agradaria dir que hem de rebaixar una mica expectatives en aquest punt, perquè crec que ja hem passat la zona més maca, més turística i més espectacular. Segur que el que ve ara també és molt maco. Tot el que hem vist fins ara és maco, però clar, aquesta zona era de les muntanyes més altes, la zona més central, i ara vindran doncs altres coses que segur que també estan bé, però no serà el mateix. De fet, algunes persones amb les que m'he trobat i he anat parlant estaven fent només la secció aquesta central de la via alpina, no l'estaven fent tota, no estaven creuant Suïssa sencera. Doncs serà aquest el motiu, no? Que és la part més única. Però bueno, igualment, nosaltres, jo, vull acabar-ho, a veure si puc. La baixada va seguint una carretera i jo vaig combinant aquests camins amb aquests depenent de si es desvia molt, de si fa molta pendent, del que em ve de gust, etc, per fer-ho més fàcil a les meves cames, que de moment no fan mal. Sobre el tema dels bolets he deixat de buscar perquè, a veure, ahir vaig comentar que aquestes muntanyes eren de pedra caliza i si no recordo malament, sisplau que algú em corregeixi, que sé que a Catalunya hi ha molts experts en bolets, el cep només creix en terrenys alcalins. No, àcids, perdó. Terrenys àcids. I crec que la pedra caliza és més aviat provoca terrenys bàsics. I el que seria el terreny àcid és més aviat amb pedra tipus granítica. Per tant, crec que aquí no trobaré res. A més, ja es veu. Tu veus la vegetació, encara que estem a molta alta muntanya, estem a 2.000 metres, quasi. Però la vegetació ja es veu que no olora cep. No sé si m'explico. Quan és cep i rovelló, tu veus un tipus de terra que no és aquest, amb la vegetació i tal. No sé. Vaig bé o no vaig bé? M'he trobat amb aquesta àrea, aquí a prop del camí, que té aquesta espècie de cabana. Diu que és monument de la UNESCO i tal, no sé què. He intentat traduir això, ho he traduït amb el Google Translate i no acabo d'entendre molt. És una commemoració d'una pedra de no sé què. Sincerament no ho entenc, perquè aquestes traduccions a vegades són el que són, no? I, però sí que ficava, sisplau, entra. Val? I això, i el més important és que hi ha carregadors, així que ja és hora de fer el segon esmorzar i aprofitaré per carregar. Ara ha vingut la persona que cuida això i jo tenia tota la taula plena de molles del pa aquest alemany. Ostres. Diu, no, it's okay. I ara ho he recollit tot i cap problema. Aquí la gent és bastant maca. Per cert, m'he comprat una nova bossa estanca, la vaig comprar ahir per uns 16 euros. Està bé. Marca McKinley, a més. Us en recordeu del primer dia que les vaques van cagar per sobre la meva bossa estanca que tenia de color blau? Doncs n'he hagut de comprar una altra perquè estava ficant el menjar a una bossa de plàstic del cup i els propers dies venen pluges, per tant m'interessa tenir una altra bossa estanca nova que vagi bé i em protegeixi de l'aigua.
No he llegit cap novel·la de Sherlock Holmes, però, segons diu aquí, a la ficció Sherlock Holmes va matar el professor Moriarty en aquest lloc exacte. Aquesta potentíssima i brutal cascada. Bo! Ara estan mirant el tema aquest del Sherlock Holmes, i crec que és al revés, crec que és el professor Moriarty que mata a Sherlock Holmes, no ho sé, no m'ha quedat clar. Escolta, això m'esquitxa des d'aquí, I no sé si es veu, sí, ja fa un arc de Sant Martí molt maco. Bueno, a poc ja d'arribar a baix, on descansarem una mica. Ja arribats a la vall, a punt d'arribar al centre del poble. Avui és diumenge, està tancat el CUP, em venia de gust una Coca-Cola, fa molta calor, però he trobat una altra cosa. Quiosc. A veure... Ups, una nevera. A veure, preus... Coca-Cola. 2 euros. 2 francs. I just tinc una moneda de 2 francs. Doncs... Vinga. A veure. Bonica església de la població de Meiringen. He estat una estona aquí descansant, són 2:15, i el que ve ara no és la pujada a un coll. La via alpina ens porta a pujar un cim de 2.100 metres, crec, i després, un cop al cim, recorrerem una mica el que seria la cresta. Crec que pot ser bastant espectacular. El problema és que són 1.600 metres de desnivell positiu, però no els faré tot avui. Avui faré com la meitat, més o menys, dormiré a un lloc que he vist por ahí, i demà doncs seguirem. Començaré a pujar, he de dir que plou foc, així que aniré amb molta calma, no tinc pressa. Porto una mica de pujada ja. L'aire que bufa és calent, o sigui, com a mínim anem una mica sol i ombra. Bueno, aquesta és la cascada que hem vist abans. I aquí tenim un altre cop vistes dels 4.000 i 3.000 d'ahir. Ara, jo crec que en aquest país la riquesa es deu medir en lo ben decorat amb flors que tens al balcó, la casa. No en els cotxes. He mirat quan costava el tiquet, per curiositat. 16 euros. Bitllet d'anada només. Anada i tornada, 28. Per cert, el formatge aquest està boníssim, però molt bo, Estava perdent l'esperança d'aconseguir el repte de trobar uns catalans i repte aconseguit. Primers catalans que en trobo en una setmana, o com a mínim que els hagis reconegut, perquè estaven parlant en català. Molt bé, repte aconseguit. Aquest era fàcil, no? Jo crec. Una de les pujades més dures de tota la ruta. Per la inclinació, que és molt inclinat, i per la calor. Buah, fa molta calor. No em vull imaginar el que passen els que fan travesses als Pirineus aquests dies. Entre ells, el nostre amic Eli del Pirineu, que ha aconseguit completar la seva gesta de fer la Transpirinenca 2 cops seguides, una pel costat francès i una pel costat del GR11. Moltes felicitats, Eli. És una gesta brutal i no m'imagino la de calor que has passat. Aquí s'està una mica millor, jo crec. El garfó, el garraf, l'agafa el Rafa, el gafarró, agafa el Rafa amb la garrafa, el garrufó.
L'hem trobat, la casa dels noms del bosc. Ui, aquí viuen els dos, feliços i contents. Nein zur extremen Biodiversitatsinitiative. Si no vaig errat, que probablement ho vagi, es refereix a que és com una manifestació en contra dels ecologistes, podríem dir, eterna lluita entre ecologistes i ramaders, no ho sé, pot ser. A Suïssa tampoc en són aliens d'això. A punt d'arribar a la zona on potser dormo avui. Tenim dos toitois. Molt bé, per si demà pel matí, com bé sent habitual últimament, necessitem. I per aquí tenim l'escultura d'una amanita muscària. Tant de bo anessin per aquesta zona, perquè si hi ha amanida muscària vol dir que hi ha ceps. I aquí tenim això. Sap una mica greu profanar aquest lloc perquè sembla molt mono aquí, perquè la gent dini i tal. Però bueno, nosaltres ho deixarem el més net possible. Bones vistes, però. Bé, he arribat d'hora avui al lloc aquí on dormiré. Potser el dia que arribem més d'hora, no ho sé, potser. Tenim aquí la placa solar carregant. Avui també feina espectacular, tinc tot al màxim. Bateria de 5.000, bateria de 10.000 i mòbil. El que tinc és unes ganes de dutxar-me boges i no hi ha aigua aquí. És l'únic que li falta a aquest lloc, aigua. Llavors el que faré serà el següent. Amb les ampolles que tinc més o menys litre 75, obro una mica el tap i me la vaig tirant per sobre i em fico el sabó i tal. Amb això em gastaré les dues ampolles i quan ja estigui més sec aniré 500 metres més enllà, que sí que hi ha aigua, i doncs tornaré amb aigua per beure, per fer el sopar, amb el puré, etc. Bé, ja dutxat, fins i tot he fet com una rentadora, he ficat la roba a una bossa d'escombraries i buida, neta, i he ficat aigua i una pastilla de sabó, l'he desfet així una mica, l'he remenat una mica, l'he fet així una mica d'aigua i a veure si neteja alguna mica. Ara que encara fa una mica de sol i aquí no hi ha gens d'humitat, jo crec que donarà temps de que es sequi. Avui, 23 quilòmetres i mig, 1.300 de desnivell positiu, 1.300 de desnivell negatiu. Un dia bé, ni molt fort ni molt fluix, normalet. Animals salvatges 0, refrescos al final 3, al poble no m'he pres 2 addicionals, cafès cap, caigudes cap. Pensava que relliscaria més amb aquestes sabatilles i no estic relliscant gens, també estic anant per camins fàcils, però bé. Vegades que m'he perdut, cap, pluja 0 i calor molta. Bueno, avui estic content. Estic molt content perquè les cames m'han millorat, m'han fet menys mal. Ahir estava, ja ho vaig dir, vaig baixar un tram d'alguna baixada a mig coix. I avui, que no m'he pres ni anàntim ni res, estic millor. He tingut alguna molèstia, un pèl de dolor, però res comparat amb ahir. Ahir estava mort. Mort no, podrit.